las tuyas están preocupadas por ti. No pasa nada, las tuyas están preocupadas. ¡Estas son nuestras armas! ¡Estas son nuestras armas! ¡Hola! ¡Despleguemos! ¡Hola! ¡Hola! ¡Coño! Tot el que s'ha fet fins ara és un esforç per salvar els bancs perquè no caigui el sistema financer, però què s'ha fet per les persones? S'han retallat plantilles de professorat, personal de suport, s'han empitjorat les condicions laborals de la gent que hi treballem i s'ha incrementat el nombre d'alumnes per aula. Jo, per exemple, he pagat 2.000 euros per un any de carrera, companys 3.000 euros. Hi ha directament alguns que no poden assolir aquests costos i han hagut de deixar la carrera. S'han tancat molts ambulatoris, han acomiadat personal sanitari i òbviament, això repercuteix en la salut de les persones. Podem canviar les coses, podem canviar les injustícies, podem ajudar-nos entre nosaltres. No cal esperar que ens canviïn o que ens ajudin, sinó que nosaltres podem fer el nostre propi futur.